1899-1999. Aviat farà 100 anys que va ser fundat el Futbol Club Barcelona. Per celebrar aquesta commemoració, Televisió Espanyola ha preparat una sèrie en 15 capítols destinada a presentar la història del Futbol Club Barcelona en la seva rica complexitat. En primer lloc, com a societat esportiva, però també com a societat que s'ha projectat en l'àmbit cultural, social i polític de Catalunya, d'Espanya i d'arreu del món. Per realitzar aquesta tasca hem fet un gran esforç de documentació a través de documents inèdits. Hem també fet un esforç de recerca d'imatges que il·lustressin aquesta sèrie, moltes de les quals es presenten, són inèdites i es presenten per primera vegada. I també hem volgut parlar amb els protagonistes que varen omplir pàgines brillants de la història d'aquest club, que, com veurem a través d'aquesta sèrie, és més que un club. El segle XX s'inicia amb la pèrdua de les Filipines, Cuba i Puerto Rico, de greus conseqüències polítiques, econòmiques i socials per a Espanya. Al mateix temps que a París mor el gran pintor Toulouse-Lautrec l'any 1901, Antoni Gaudí inicia el període modernista en l'art mundial. Pocs anys després, amb les senyoretes d'Avinyó, neix el cubisme per obra del genial Pablo Picasso. I l'any 1904, el matemàtic José de Echegaray és el primer espanyol que guanya el Premi Nobel. Més endavant, Santiago Ramon i Cajal aconseguiria el de Medicina. Després del període regentista de Maria Cristina, el jove Alfons XIII és coronat rei d'Espanya, el 1902. 4 anys més tard es casa amb Victòria Eugènia de Battenberg. La monarquia d'Alfons XIII viu impotent els dramàtics fets de la Setmana Tràgica a Barcelona, amb un balanç de 100 morts. L'any 1906, la ciutat de San Francisco pateix el pitjor terratrèmol del segle XX. En el terreny esportiu, el nou segle ens porta als Jocs Olímpics de París l'any 1900, en què només van participar 6 dones. Els de St. Louis el 1904 i els de Londres el 1908, on es va destacar el nord-americà Melvin Shepard. Des de sempre, Barcelona ha estat pionera en la introducció de modes. Ha acollit i promocionat tècniques i ha adaptat a la seva vida quotidiana els hàbits de les grans ciutats europees. Així va ser en l'esport fins aleshores desconegut a Catalunya. El futbol, que es practicava tímidament en cercles d'aficionats, va donar pas a la constitució de societats esportives de la mà, especialment, de tècnics estrangers. Aquest va ser el cas del Futbol Club Barcelona i del suís Joan Gamper. Hans Maximilian Gamper Hessing va néixer el 22 de novembre de 1877 a Winterthur, una petita ciutat del cantó alemany de Zuric. Aquest és l'escut de la família Gamper. La família Gamper comença al 1500 a Arau. És la primera referència que es troba. El Joan Gamper va néixer el 22 de novembre de 1877 i a la següent pàgina, i a més com a primogènit. A la següent pàgina ja trobem el Joan Gamper com a comerciant a Barcelona. Fill d'una família adinerada,
Les seves passions eren els estudis i els esports, especialment el futbol. De primer va jugar amb l'Excelsior, un equip que ell mateix va ajudar a crear. Després va jugar al Basilea. També va jugar al Zuric, on a banda de ser jugador, va iniciar-se com a directiu. Es va traslladar a Lió, on l'esport rei era el rugbi, i es va apartar temporalment del futbol. A Barcelona s'hi va retrobar i, casualment, va arrelar en aquesta ciutat. El meu avi va venir a Barcelona perquè el seu pare el va enviar a aprendre l'espanyol perquè volia començar negocis de colonials amb la illa de Fernando Po, i com que allò era una colònia espanyola, calia que dominés l'espanyol. Jo crec, tant de bo, va tenir un encert d'enviar-lo a Barcelona, encara que no fos el lloc més adient per aprendre l'espanyol. Però va ser un encert per tot el que va passar a continuació. I jo calculo que va arribar cap allà a la tardor del 98, aproximadament. Fixar la data és molt difícil perquè era una data amb molt poca transcendència, perquè en definitiva era un xicot jove suís que va baixar d'un tren, m'imagino també, amb una maleta i va anar a buscar un conegut del seu pare per treballar amb ell i fer-se una mica amb els coneixements que necessitava d'espanyol. O sigui que, en realitat, aquesta va ser la raó fonamental per la qual el meu avi va venir a Barcelona. L'ambient cosmopolita de la ciutat catalana el va seduir i s'hi va integrar del tot. Només li faltava una cosa: fomentar i satisfer la seva passió pel futbol. Molt a prop del seu primer domicili, a Sant Gervasi de Cassoles, organitzava partits al carrer amb compatriotes seus, tal com ho feien en altres barris les colònies angleses, alemanyes i, naturalment, catalanes. L'exvelòdrom de la Bonanova era l'escenari habitual dels partits organitzats per Jaume Vila, un professor del Gimnàs Tolosa, un dels més importants de la ciutat. Gamper els va proposar d'unir-se per formar un equip, però certes diferències amb el propietari del gimnàs van impedir l'acord. Se li van apropiar la idea i fundaren el Català, un equip sense estrangers. Però Gamper no va abandonar el projecte i va publicar diverses notes a la premsa. Gamper va trobar el ressò que pretenia a través d'una nota de premsa en la qual donava a conèixer els seus nobles propòsits. El propietari del gimnàs Soler, rival de Tolosa, va oferir-li els seus locals al carrer Montjuïc del Carme. Allà, amb 11 companys més, van fundar el dia 29 de novembre de 1899 el Futbol Club Barcelona. L'acta de constitució la van firmar Walter Wild, Lluís Dossó, Bartomeu Terrades, Otto Punzla, Otto Mayer, Enric Ducay, Pere Cabot, Carles Pujol, Josep Llobet, John Parsons, William Parsons i, naturalment, Joan Gamper. Aquell local de les primeres reunions, vora la Rambla, en una de les travessies de Pintor Fortuny, es va transformar, posteriorment, en un garatge. Gamper, malgrat que era el principal impulsor de la societat, no va voler ser-ne el president i va cedir el càrrec a Walter Wild. El primer presidente del Barcelona fue el señor Wild, puesto que en aquella época papá todavía jugaba, diríamos, prácticamente el fútbol. Y así él era de los que entrenaban y hacían, diríamos, de capitanes de equipo. Una de les primeres decisions de la Junta Gamper va consistir en triar els colors i l'escut del club. L'emblema es va resoldre ràpidament. Van adoptar l'escut de la ciutat i, posteriorment, se'n va dissenyar un de propi.
Sobre l'origen dels colors blau i grana hi ha diferents versions. Una diu que eren els colors corresponents a les faixes blaves i vermelles que usaven els jugadors segons pertanyien a un equip o a un altre. Per mi és una mica difícil dir-los exactament d'on procedeixen els colors del Barcelona. Ara, una cosa sí que sé segur, i és que corresponen amb algun club amb el que el meu avi tingués alguna relació, abans de venir a Barcelona, evidentment. No pot ser cap cantó suís, perquè l'únic cantó és Ticino, que és un cantó italià, o sigui, el meu avi era suís-alemany. Llavors, Zúrich tampoc, Àreu tampoc, llavors ha de ser algun club. Podria ser el Basilea, però no tenim l'absoluta certesa de que jugués en el Basilea. Podria ser un club d'atletisme, podria ser un club de ciclisme, perquè l'avi va fer totes aquestes activitats deportives. Se hicieron los colores del colegio algo más oscuros. Y esos eran precisamente, mi padre dijo, esos son los que jugamos aquí con el Barcelona, son los mismos que los que jugaba yo allí en el colegio se llamaba Merchant Taylors, un colegio fundado ya hace 300 años. Una altra versió atribueix l'origen dels colors blau i grana a un d'aquells llapis de dos colors que s'usaven abans, amb el qual estava jugant un dels assistents a la reunió. Un cop descartat l'escut de la ciutat, van buscar un disseny nou. Després de donar-hi moltes voltes i discutir-hi molt, el secretari Lluís Dussó va exclamar: «Això és una olla!». Gamper va aprofitar la imatge i va dibuixar una olla que va esdevenir el perfil del nou escut. El que estava molt clar de bon principi és que el nou anagrama havia de tenir les 4 barres, la creu de Sant Jordi i els colors blau i grana amb les inicials del club. El debut oficial del Futbol Club Barcelona va ser el 8 de desembre de 1899 en un camp situat on és ara el Turó Park, en un partit contra l'equip de la colònia anglesa. Pagaven pel camp 25 pessetes mensuals i el compartien amb el català. El català reivindicava la condició de primer club català, però aviat es va acabar la polèmica quan van descobrir que l'únic club registrat oficialment era el Futbol Club Barcelona. Les diferències entre els dos clubs van fer que el Barcelona decidís buscar un nou terreny de joc. L'últim partit disputat pel Barcelona allà va ser el 23 de setembre de 1900 contra el català en un trofeu atorgat pel polític José Canalejas. Va guanyar el Barcelona per 3-1. El propietari del gimnàs Soler va començar a queixar-se de la cada cop més nombrosa assistència de socis al local i les molèsties que causaven els clients. Aleshores, la casa del president Walter Wild i esporàdicament la casa de Gamper van convertir-se en lloc de reunió i el tema primordial era trobar un camp propi pel club. Els nous terrenys estaven situats al costat de l'Hotel Casanovas, on ara hi ha l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Mentrestant, Walter Wild va dimitir per motius laborals i va cedir la presidència a Bartomeu Terrades l'abril de 1901. A la Copa Macaia de Barcelona, malgrat les esperances, no va haver-hi una bona actuació i el Barcelona no va conquerir el primer torneig en què participava. A part de la decepció del torneig, s'hi va afegir el fet que havien d'abandonar el seu primer camp perquè els seus propietaris se l'havien venut per bastir-hi l'Hospital de Sant Pau. Terrades va trobar una parcel·la a la carretera d'Horta, al barri de la Sagrera, a prop del Guinardó. Un dels avantatges que va influir en la decisió va ser que la línia del tramvia facilitava els desplaçaments. L'adequació i construcció va costar 1.000 pessetes de l'època i es va inaugurar el 23 de novembre de 1901 amb l'assistència de 4.000 persones. En aquell equip hi jugava Miquel Valdés,
un personatge popular a la ciutat, estanquer i venedor de loteria i, més d'una vegada, mecenes del seu club. Venien aquí, venien aquí a la botiga, després de sopar o així, feien les reunions de començament del Barça, perquè era el lloc, com si diguéssim, que estava situat, era el lloc més fàcil per tots. A la segona edició de la Copa Macaya, el Barcelona es va treure l'espina de la primera edició. Després de 8 triomfs consecutius, el Barcelona va aconseguir el trofeu. Setmanes més tard, i coincidint amb les festes de la coronació del rei Alfons XIII, es va organitzar a Madrid un campionat de futbol que es va instaurar en Campionat d'Espanya. El Barcelona va ser convidat, juntament amb l'Espanyol, com a representants de Catalunya. El Madrid i el News Club per Madrid. I l'Atlètic i el Bilbao pel País Basc. Aquests dos clubs van participar-hi fusionats com el Vizcaya. A l'Hipòdrom de Madrid, el dia 13 de maig de 1902, es van enfrontar Real Madrid i Barça, amb victòria per als catalans per 1-3. Aquell partit era el primer encontre dels blaugrana fora de Catalunya i va significar l'inici de la gran rivalitat en el derbi estatal i el passaport cap a la final d'aquell campionat d'Espanya en què el Vizcaya va guanyar el Barça per 2-1. Gamper va ser el màxim golejador de la temporada amb 30 gols, però el fet de no haver assolit amb victòria el Campionat d'Espanya va ser una decepció que provocava la dimissió de Bartomeu Terrades. El va substituir Pau Haas al setembre de 1902. El Barcelona es va retirar de la Copa Macaya per problemes amb l'Hispània. Arran d'aquest fet, va néixer el primer campionat oficial, la Copa Barcelona, que es va adjudicar aquell primer campionat oficiós a Catalunya l'any 1903. El trofeu, realitzat a Anglaterra, el va importar Ernest Whitty, jugador del Barcelona i un dels proveïdors d'articles esportius, especialment pilotes, que també venien d'Anglaterra. Lo único que se necesitaba para empezar era una pelota y eso no representaba ningún problema. Es verdad, después mi tío Ernesto se lanzó a tratar de organizar un poco el traer los balones y las distintas cosas necesarias, pero eso no tenía ninguna importancia para poder desarrollar el juego. Los postes se podían fabricar fácilmente por cualquier carpintero, se cogía cualquier terreno adecuado, se metía en los postes, se pintaba alguna línea y para empezar no había ninguna gran dificultad. Recordo que el meu pare em havia explicat que les pilotes es guardaven a caixa perquè eren molt valioses, perquè venien d'Anglaterra, que aquí, esclar, encara no se'n fabricaven, i aleshores, lògicament, es guardaven amb el màxim cel. Pau Haas va deixar la presidència a Arthur Whitty el dia 17 de setembre de 1903. Aleshores, arribava un necessari canvi de camp. El Barça va trobar un escenari més cèntric situat entre els carrers París, Casanova, Londres i Montaner. El 6 d'octubre de 1905, Josep Soler es va fer càrrec de la presidència d'un club que vivia una nova crisi esportiva i de socis. Paco Bru, un destacat jugador i més endavant seleccionador espanyol a l'Olimpíada d'Anvers, es va incorporar a l'equip. Calia una renovació i el dia 6 d'octubre de 1906, Juli Marial, jugador de l'equip, va fer-se càrrec de la presidència. L'any 1908 el va substituir Vicent Reig, el mandat del qual va durar 21 dies, el més breu de la història. Davant d'aquell caos, Joan Gamper va acceptar la presidència per tirar endavant el club que ell havia fundat. El seu objectiu principal era tenir un camp de propietat i recuperar els socis.
El camp, bastit en un temps rècord al carrer Indústria, avui Londres, entre Urgell i Villarroel, es va inaugurar el 14 de maig de 1909. Aquell camp tenia una tribuna de 2 pisos feta de fusta i era, de bon tros, el millor camp de l'època, amb una capacitat per a 6.000 espectadors. Era conegut amb el nom de l'Escopidora i va ser l'escenari idoni per fomentar el barcelonisme. D'aquella època ve el terme culer, per la imatge que des del carrer donaven els aficionats asseguts en una de les tanques. Ángel Crespo Ulecia, un dels socis històrics, recorda aquell escenari i a Joan Gamper, a qui va arribar a conèixer. I va anar al carrer de l'Elló, al carrer Fortuny. Al carrer Fortuny, que era la societat. I d'allí, llavors, vam anar al camp i em va ensenyar el camp. Jo em vaig ficar allà on em demanava i pintava, vaig ajudar a pintar les ratlles del camp. Després vam quedar amics i quan vam ser al camp de les Corts vaig ajudar a portar les fustes, els pals de les portes del carrer Indústria a les Corts. Gamper, que havia abandonat massa els seus negocis, va cedir la presidència a Otto Gemelin l'octubre de 1909, tot i que continuava a la Junta com a tresorer. El balanç del club barcelonista de la temporada 1909-1910 era immillorable. Va guanyar el Campionat de Catalunya i el Campionat d'Espanya. A la final va vèncer l'Espanyol de Madrid per 3-2. Aquell triomf va significar la primera gran acollida popular a l'equip. Centenars de persones esperaven els seus ídols a l'arribada del tren i ho van celebrar amb un banquet. La temporada va culminar amb la conquesta de la Copa Pirineus. El 17 de setembre de 1910, Joan Gamper va tornar a la presidència. El club ja tenia 400 socis. Va tornar a guanyar el Campionat de Catalunya l'any 1911 i la participació en el Campionat d'Espanya disputat a Bilbao semblava només un tràmit. Però només ho semblava. Després de guanyar la Gimnàstica de Madrid per 4-0, el Barcelona va protestar per la formació de 5 jugadors britànics en l'Atlètic de Bilbao. La impugnació no va ser acceptada, però, en canvi, es va acceptar la impugnació de la Gimnàstica Madrid que protestava per la formació del porter Lluís Reñer, fitxat pel club català. Aquella discriminació de la federació va motivar la retirada del Barcelona del campionat. El Barça es va quedar només amb el consol de guanyar la segona edició de la Copa Pirineus. Però l'escàndol del Campionat d'Espanya va ser la culminació d'aquella temporada i l'inici d'un ambient malaltís amb acusacions mútues de professionalisme en els jugadors. La realitat és que molts d'ells havien de treballar en oficis d'allò més variats. El Gràcia, que era davanter centre, en aquella línia, Piera, Guiburo, Gràcia, Alcántara i Sergi, doncs era guàrdia urbà. I nosaltres, quan teníem 10 o 12 anys, parlo dels anys 20 i pico, resulta que anàvem a veure com actuava com urbà. Ell regulava la circulació, que no era, en aquell temps no era massa com ara, i anàvem a veure com ell, amb la porra blanca, doncs dirigia el pas dels tramvies i dels cotxes, bicicletes, etc. Per altra banda, el senyor Piera, que era l'extrem dreta, venia a pneumàtics, treballava en una casa de pneumàtics. El senyor Sergi Barba era corredor d'anuncis. Jo vaig ser director d'un diari, del qual ell era corredor d'anuncis. Sempre s'hi havia dedicat. I una cosa que ha heredat el seu fill, el Víctor, també amb una agència important. Després hi havia el Sancho, que era paleta, que era mig centre, llavors no hi havia el defensa central, i aquí feia el joc, Torralba, Sancho Samitien. I amb una força que tenia tremenda, un gran jugador. Aquest era paleta.
Però les discussions i les acusacions de professionalisme esportiu continuaven vigents.